A l'Espai de Salut i Benestar d'avui tenim a la Rosa Maria Espinosa, la nostra nutricionista. Hola. Hola, Rosa Maria, què tal? Molt bé. Doncs avui ens parlaràs dels petitets, no? De preescolar i escolar. Sí, no? l'última vegada havíem introduït ja el període dels lactants i avui parlarem ja, passada aquest període de lactants, com hauria de ser l'alimentació. O sigui, de 1 a 4 anys i de 5 a 10 anys, no? Sí, més o menys seria aquesta la classificació que es diu edat preescolar i escolar. I, amb diferents autors es podien trobar una classificació de 1 a 3 anys. Jo faig de 1 a 4 anys i de 5 a 10 anys aproximadament, perquè entre els 4 i 5 anys hi ha com un altre canvi a tenir en compte entre l'alimentació i per això faig una mica aquest incís. Molt bé, doncs vinga, començarem. Parlarem que durant els primers anys aquests de vida doncs hi ha un període de creixement que és força ràpid, perquè de fet suposo que és quan els nens creixen més, que s'ha de cobrir evidentment amb una alimentació que ha de ser molt completa, molt adequada, i llavors durant l'etapa escolar, que suposo que és a partir dels 5, no? Sí, aproximadament. Aquest creixement doncs, ja s'estabilitza una mica, no? Què ens en podries dir d'això? Com has molt ben dit, en el primer any de vida el creixement és molt ràpid i les necessitats, per tant, són molt elevades. Llavors, el període d'estabilitat d'aquest creixement, que no és que no hi hagi creixement, sinó que és més lent, no és tan ràpid, apareixeria a partir del segon, tercer any de vida i fins als 5-10 anys aproximadament. Això s'ha de tenir en compte perquè moltes vegades forcem els nens a ingerir quantitats que són molt elevades, no? Tenim l'obsessió de posar un gran plat perquè s'han de menjar tot. Doncs no, precisament si el creixement s'estabilitza, si és més lent, les necessitats també disminueixen una mica i un nen que fins a aquesta època menjava molt, potser de cop i volta ja no menja tant. No és un problema, és totalment normal, és per aquesta estabilització del creixement. Llavors, jo sempre dic que és important en qualsevol etapa, però sobretot en aquesta, per una banda no forçar a ingerir grans quantitats i donar més importància a la qualitat del que donem per menjar que a la quantitat. Clar, o sigui, haurem d'escoltar una mica més als nens, no? Que si ens diuen ja no en vull més, realment és per això, no? Perquè el creixement s'ha estabilitzat i realment no ho necessiten, no? Clar, s'hauria de veure una mica cada cas i sempre s'han de marcar unes pautes d'alimentació. No es tracta de que el nen mengi ara vull menjar, ara no vull menjar i seguir una mica el seu ritme, sinó s'han de marcar unes pautes, però dintre de cada àpat saber escoltar el nen això de no forçar-lo a ingerir grans quantitats de menjar. Per què és molt important una alimentació correcta i saludable? Bé, com ja hem comentat al principi, en aquesta etapa, clar, hi ha un creixement molt important. Fins al primer any, segon any de vida és un creixement molt ràpid, però segueix havent-hi un creixement perquè en el segon any de vida el cos encara no acaba de ser del tot madur, no té encara totes les capacitats de resposta que té el cos d'un adult. Clar, tot això requereix unes necessitats de nutrients i d'energia que s'han de cobrir amb l'alimentació. Per tant, diríem que l'alimentació durant l'època de la infància, parlant en general, té 3 funcions bàsiques. Una funció és primer aconseguir que el creixement, tant del pes com de la talla, sigui totalment correcte i estigui dintre de la normalitat. Evitar que hi hagi mancances o excessos, que és el que es sol donar més sovint en la societat en la que vivim actualment, que hi hagi excessos tant d'energies, del còmput total d'alimentació que es dona, com de cada un dels nutrients que s'han de donar. Llavors, molt relacionat amb aquesta funció d'evitar que hi hagi mancances o que hi hagi excessos, és el fet d'evitar que després a la llarga apareguin les típiques malalties de l'adult, com són l'obesitat, problemes amb la hipertensió arterial, problemes amb l'osteoporosi, nivells elevats de colesterol, de triglicèrids, que en definitiva això ens acaben portant a malalties o a un risc de patir malalties cardiovasculars. Però clar, tot això suposo que ho hem de saber nosaltres. El nen, evidentment, també ho hauria de saber, però clar, això suposo que no li podem explicar. Mira, és que clar, et falta això perquè de gran... O sigui, com ho podem fer perquè el nen entengui que ha de menjar correctament? Sí.
Home, està claríssim que comença un període d'aprenentatge, no només a l'escola, sinó també d'hàbits d'altres tipus, no? I un d'aquests hàbits seria l'hàbit de bon menjar, de portar uns hàbits d'alimentació saludables. S'ha de tenir molt en compte que els responsables de l'alimentació dels nens són els pares. Llavors, si els pares no tenen assimilats uns bons hàbits alimentaris, difícilment els transmetran als fills. De fet, molt relacionat amb la campanya aquella de si tu llegeixes, ells llegeixen, doncs passaria el mateix. S'ha comprovat que hi ha una associació entre els aliments que el nen o la nena rebutja o on té preferència amb el grau de les vegades que li ofereixen aquests aliments a casa i que ell veu o ella veu que els pares el consumeixen. I si llavors es queda dient a l'escola, per exemple, això també té repercussions? Que al moment que ell entra doncs, a l'escola bressol, o si no més tard ja a l'escola, per aquesta via també hi ha un aprenentatge, a més hi ha un contacte social amb els companys i com li ensenyen al menjador escolar a menjar. És molt important que hi hagi una compenetració entre l'escola i els pares. Per una banda, el que és important és saber, per exemple, els menús que hi ha, per després poder-ho compensar amb el que es menjarà a casa i que se li donarà al nen al llarg de la resta del dia. I suposo que l'educació que està en l'alimentació també va relacionada amb l'activitat física, no? Sempre. Amb l'educació en l'esport. Sí, sempre parlem d'alimentació, però sempre és vital que estigui acompanyat també d'activitat física. Hem comentat moltes vegades que l'obesitat, el problema que patim actualment, sí que és cert que va molt relacionat amb els hàbits alimentaris que trobem actualment, però també amb els hàbits sedentaris que s'estan instaurant, de moltes hores davant de l'ordinador, moltes hores davant de la tele, etc. Doncs comencem amb els nens de 1 a 3 anys. Donem algun consell, així, pels oients que ens estiguin escoltant, que tinguin nens en aquesta edat, que els hi podríem dir? Bé, doncs, primer de tot, el primer consell que jo donaria seria que no s'ha de forçar mai el nen perquè no vulgui menjar i tampoc se l'ha de castigar amb el menjar, ja que estem reforçant una conducta negativa. Això per què? Per una banda, pel que ja he dit abans, que hi ha una disminució normal de la gana del nen. Llavors, no forçar-lo a ingerir grans quantitats. Per què tampoc no hem d'utilitzar el menjar com a càstig o com a premi, que a vegades es fa? Va, si et portes bé, et perdonaré la verdura, o si et portes malament, t'hauràs de menjar la fruita. No, perquè llavors aquell nen a la llarga relacionarà aquella pressió o aquell càstig amb un determinat aliment i serà molt difícil llavors que l'assimili com una cosa normal dintre de la seva alimentació. I premis, per exemple, amb caramels o amb xocolata, amb dolços, això què? Bueno, tampoc no es recomana ni premis ni càstigs. No relacionar mai l'alimentació amb pressions, ni positives ni negatives. I bueno, encara menys amb aquest tipus d'aliments que se suposen que són de consum esporàdic, com són els caramels, els dolços, etc. Perquè si no llavors el nen pot entendre que els pot menjar cada dia perquè es porta bé. No, ha d'entendre que aquest tipus de consum d'aquests aliments ha de ser esporàdic. O sigui, separar l'alimentació de premis i càstigs, que ho hem de buscar una solució per una altra banda, no? Sí, és bàsic. Parlarem d'alguns llibres que puguin ser útils per la gent que ens estigui escoltant, tal com deies abans, per cuinar o perquè ens donin idees, no? O implicar els nens, Llavors us donaré 2 llibres. En un llibre trobaria més o menys tot resumit del que seria una alimentació saludable acompanyat de receptes. Aquest llibre es diu Cocina sana para niños, recetas y consejos prácticos para que tus hijos crezcan con una alimentación deliciosa y equilibrada, de Mandy Francis. I l'altre llibre purament de receptes és 100 recetas sanas para niños, de Charlotte Watts i Gemini Adams, d'Editorial Grijalbo. Molt bé, doncs amb aquestes 2 recomanacions acabem l'espai de Salut i Benestar. Rosa Maria, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.